Bona tarda a totes i a tots, alcalde, autoritats que ens acompanyeu. Com a regidora de turisme és un orgull tornar a ser aquí al Parc del Pescador per donar aquest tret de sortida a la mostra tan exitosa a Cambrils com és el Festival del Vi i de la Gastronomia. I estic molt agraïda per compartir aquest acte d'inauguració amb totes les autoritats que ens acompanyeu, companys regidors i regidores, que això ens demostra el recolzament a la continuïtat d'actes com aquests tenen com a objectiu la promoció enogastronòmica i del producte de proximitat i de quilòmetre zero. Agrair la confiança un any més als expositors, que alguns d'ells hi són des del primer any, vol dir que n'hi ha que repeteixen dels 14 anys, n'hi ha d'altres que gairebé i alguns que aquest any és el primer any i per la qual cosa els donem la benvinguda en aquesta fira i esperem que també es fidelitzin durant molts anys. I també la fidelitat als visitants, molts visitants que any rere any ens visiten en aquesta fira, i també volia agrair, com no, la fidelitat també dels patrocinadors i col·laboradors a la fira. Deixeu-me dir que aquest festival que avui inaugurem va néixer l'any 2010 com una petita mostra i amb un objectiu molt clar, que era convertir Cambrils en un aparador de la riquesa i la varietat de referències vitivinícoles de la província. Com ha dit l'alcalde, tots els vins que avui aquí veureu en aquests cellers d'avui fins al diumenge, tots són vins i vermuts i caves que es poden degustar de la denominació d'origen d'aquí del territori, del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. La gastronomia és la més representativa, la més pròpia, la més nostra, la de Cambrils, representada pels empresaris d'aquí del municipi i també pels productors locals com poden ser la cooperativa i també la cofreria. Trobareu paradetes d'artesans i d'artistes, també són locals. I també trobareu oferta musical, també són de quilòmetre zero, des de l'escola de música, que després d'aquí una estona ja podrem gaudir-la, fins a altres grups d'aquí del nostre entorn.